totes les vides que ha tingut Pedro Sánchez, vides polítiques? Doncs déu-n'hi-do, perquè a Pedro Sánchez... Ui! Mira, m'ha sortit el subconscient. No nos podemos quedar quietos, no nos podemos quedar callados. Jordi Gil, no sé, m'escolta el Jordi Gil encara? Jordi, posa't l'orellera una altra vegada, agafa el micro. Sí. Perfecte, tornem a agafar micro, clar que sí. Embolica que fa fort, no? Pablo, li ha preguntat a Rufián, a Sánchez, si creu en la justícia. Molt breu ha estat la pregunta, resposta de Sánchez, en directe, Congrés. I també resposta que ha sigut tan breu que no hi hem arribat. Hola, hola, i adéu, adéu. Los dirigentes de los partidos nacionales van compareciendo. Hemos visto ya Yolanda Díaz, comparece Santiago Abascal. Vaya, pues hemos pillado el final. Nos ha dicho que no. No hay manera, ¿eh? Pedro, quédate. Estamos contigo. Pero es que Pedro Sánchez no es que tenga predicamento, es que es el p*** amo. Diré una altra cosa, Helena. Està fent molt bon temps, perquè avui t'ha plogut. Va, clar que sí. Ens volem banyar. Ens banyarem aquí en directe. No me lo puc creure. Micròfon a terra. Oi, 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 el micròfon a terra amb la sorra, mare meva. Oi, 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 oi. Mira-la. Però això sí és un striptease. Uah, les pelote. Però escolta. Espera, espera, que no, no, mira-la, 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 mira-la. Ja està, ja està. Mare meva. Bravo. Carai, tu. Es una mujer digna de admirar. Mr. Bean. Como saben, el pasado miércoles escribí una carta dirigida a toda la ciudadanía. En ella les planteaba si merecía la pena soportar el acoso a cambio de presidir el gobierno de España. Hoy, tras estos días de reflexión, tengo la respuesta clara. Tal y como les anuncié, necesitaba parar y reflexionar sobre todo ello. Queremos agradecer de corazón las muestras de solidaridad y de empatía que hemos recibido. Lógicamente me van a permitir un agradecimiento especial a mi querido Partido Socialista. Quiero compartir con todos ustedes lo que finalmente he decidido. He decidido seguir. Mr. Bean. El socio número 2. Casi ya te digo, de los fundadores. No he jugado al fútbol nunca. Pero sí que me gusta, sí que me gusta. Y bueno, este es el equipo de mi barrio y lo amo con locura. Jordi Pujol inauguró, me parece, que las instalaciones, que habían barracas. Esas barracas las echaron abajo y nos venimos para aquí. Y lo montemos también. Nos trajimos las porterías de allí, las montemos aquí y aquí estamos hoy. Aquí fue donde se grabó, pero vamos, inesperadamente, donde te señalo yo ahora, al lado de la palmera, un poco a la derecha. Allí Paco fue donde se pegó el trompazo. Pues ya le digo, Paco, por allí, ¿dónde están las flores amarillas, Paco? Al lado de las flores amarillas. Cuando lo cogió, pues quiso decir, ya lo tengo aquí. ¿Ves cómo estaba ahí un día, te dije? Pero ya lo tengo aquí. Se le fue el cuerpo para adelante y cayó dos veces. Y entonces... ¡Se ha matado Paco! ¡Se ha matado Paco! Ya te digo, fue una cosa anecdóticamente, sin mala intención, pero le empezaron a darlo en la APM, cada semana salía en la APM. Y inclusive una vez me paró la Guardia Urbana y me conoció. Dice, ¿usted es de Paco se ha matado? Digo, sí, sí, yo soy. Incluso he estado en el río pescando y han bajado a verme, que yo allí con mi caña, y ¿usted es de Paco se ha matado? Sí, sí, sí. Este es el famoso matorral. Parece que fue aquí en lo alto. Fue aquí arriba, sí. Ahí se mató Paco, ahí sí. Por ahí, Paco, ¿dónde están las flores amarillas? Bien, Paco, bien. ¿Ves cómo estaba por ahí? Cuidado.
esto es criminal. Con la escarcha de la noche, pues está todavía... Todo esto está mojado. Que es que el ayuntamiento, esto es una vergüenza. Es una vergüenza como nos tienen los exteriores del campo, vamos. Y el ayuntamiento, pues, que nos escuche a veces más. Sí, a la PME les puedo dar las gracias porque también han colaborado ellos. Ha sido una frase que ha caído bien. Aupa Barbona, más que nunca Barbona. ¡Visca la PEMA! ¡Se ha matado Paco! ¡Se ha matado Paco! Comienza en 3, 2, 1, ya. ¡Mic! ¡A cocinar! Hola. ¡Casola! Hola, Casola. Oye, así no se gana Masterchef. Quiero sus manos. Como corta, chaval. Esto es una masterclass en condiciones. Pizza. Pizza de macarrons. Preparaos para un león come gamba 2.0. Es la idea más mala que se le puede ocurrir a alguien en una cocina. Si presentas eso. Esto es una burla. Que te lo estás tomando en cachondeo, sin haber cocinado un pimiento. Cara de pebrot. Escalivat. He preparat uns espaguetis. Cosa fina. Són de llana. No puede ser verdad. Mic, contigo cerramos la cata. Adelante. Ja pots menjar els espaguetis de llana. Quin gust. El plato está rico, me gusta el formato de pasta que has hecho, porque tiene porte, porque tiene textura, porque parecen espaguetis. Els he fet jo. Para mí será un orgullo si alguna vez vienes a trabajar conmigo. ¡No! ¿Ya puedes marchar? Avui creu el llindar amb nosaltres Toni Cruanyes. Benvingut, Toni. La petrolera brasilera Petrobras. No. Aquest gest d'Artur Mas... De qui? D'Artur Mas, d'Artur Mas... Sí, és ell. Roaming dels mobles, de roaming dels mòbils, perdó, la tranca fronterera. El Maget Trapero, la Reial Societat. Mario Draghi, que ha creat un prototip, fill de ruta, del full de rota, de l'Atlàntica, a l'Atlàntida, a l'Antàrtida. Uf! Ostres, m'ha fet plorar, eh? Avui creu el llindar amb nosaltres... Toni Cruanyes. La manifestació més multitudinària que es preveu. Una cumbre entre Ronald Reagan y Mikhail Gorbachev que simbolizó el principio del final de la guerra FIFA, de la guerra fría. Va telefonar a tota velocitat al 911 davant la presència d'una estranya casa. Sandra Bulldog. Bulldog, no. Una mica de decepció en aquesta administració de loteria. Està al centre comercial Magic Johnson. Por parte del gobierno de España vamos a invertir en Castilla y León, en Castilla y León. La barbacoa, la barbacoa. Lo que está claro es que volver a la provisionalidad. Hoy el señor Sánchez cumplía 200 años. 200 años. Pedro, Pedro, Pedro. Para el salmón, nos has dicho que un lomo de salmón limpio y despeinado... Despeinado será desespinado, ¿no? ¡Cállate, canalla! Moltes gràcies. Escolta'm, espera, que m'estaven dient per l'orellera que ha vingut el teu nòvio de La Rioja. Sí. Escolta'm, com es diu? És que no es pot amagar perquè és molt alt, Miguel. Si fa 2 metres, aquest nòvio que tens. Sí. I jo també ho he detectat, així que gràcies per la valoració. Tot i així, ànim. Ànim. Se hacen de oro vendiendo fotos de sus pies, vídeos durmiendo... o ropa interior usada. Esta ingeniera de minas se hace de oro con sus fotos sensuales. Tú me has enseñado a ser una leona, pichurri, miau. Dinero fácil y rápido es lo que vio en OnlyFans este exfutbolista y protagonista de realities. Mira estos pies. Perfectos. Mira qué pies tengo. Cecilia trabajaba como profesora de matemáticas. Sus seguidores pagan por verla dormir. Hemos descubierto que detrás de este gran escaparate erótico hay gente como él,
que maneja los hilos. Se hace llamar el rei de OnlyFans. ¡Soc el rei! ¡Què dic, el rei! ¡Soc el profeta de les imatges! Se calcula que tiene una fortuna de más de 2.000 millones de euros. M'agradaria veure una noia despullada. ¡Súper! ¡Te'n ensenyaré! ¡No una, no! ¡Un munt! Ante filtraciones como esta, OnlyFans se lava las manos y mira hacia otro lado. ¿Y a qui no li agradi? ¡Que s'hi posi fulles! S'ha produït una fuita d'amoníac a l'empresa de fruits de Ponent. Allà és l'Enric Pinyol. Enric, bon dia. Explica'ns quina és la situació ara mateix aquí. No, no gaire. Què faràs passar per aquí? Passaré el que feia. Vale, passa per aquí al costat. Uf, concentració. A mi m'agrada el tema de la direcció esportiva. M'agradaria ser director de tècnica del club. Aleshores, res, estaré jo allà i... Com que t'entraràs fins als 80 anys. No, el problema... Jo t'agraeixo molt l'oferta. No, vindré gratis, no pateixis. Gràcies. Aquí hi ha un problema que t'he de dir. Que jo seré el president i seré jo que et fixaré tu com a directora esportiva. Yo he fomentado mi vida teniendo una casa, contando con ello. Y aquí, mira, ahora estamos. Aquí vemos al padre, precisamente él es el padre de la inquilina, que además es el avalista. ¿Tenía usted algo que decir, caballero? Yo con ese no quiero hablar. ¡Ojo! A mí no me grabé. Cuidado, caballero, la cámara. No me grabé. Pues acaba eso como al Rosario y la Aurora. Que no me grabé, te voy a denunciar. Tranquilo, caballero. Tranquilo, que te voy a denunciar, que no me grabe. Soy un otro temple. Sí. Más avios sin generación. Tengo 86 años y 9 meses y 2 días. ¡Ay, Florentino, Florentino! Y me vais a hacer 40 horas de autocar. Estelar. Ah, para anar a Eindhoven. Anava sola, que siempre voy sola. Pero el meu autocar, tots van marxar i em van deixar. No sé inglés, però me defendré. Ets molt gran. Ara animarem. Una bandera s'aixeca. Maravillosa. La estatua de qué famoso humorista español pecador de la pradera se puede visitar en la ciudad de Málaga. Chicote de la calzada, yo qué sé. Chicote de la calzada. ¡Cobarde! ¡Que era un festo de pecadora! I després de la pausa, la Raquel Sans entomarà les seves pífies amb molta esportivitat. Aquí el Senat es manté el calendari per convocar... Si estic parlant, estic parlant. Aquí a vegades passa, tu sents aquí parlant, parlant. I potser t'ho han dit a tu per error, i llavors... Que quan estàs davant d'una càmera i tens un micro posat, molta precaució. La festa de les verdures. Totes. Tot el bancal de mi abuelo ahí. Clavat en ell. Estava tot. L'espàrrec obries i deia, què passa, nano, què passa? Tu en el teu passat has sigut infermera? Perquè cuines per hospital. Dime un país europeo que no pertenezca a la Unión Europea. Japón. Muy bien, un gran país europeo. Prueba otro que sea un poco más europeo que Japón. ¿China? ¿En medio de qué país está el Vaticano? Ni idea. Una pista, es un país europeo. China. Llega una borrasca con varios frentes asociados y que nos va a dejar precipitaciones que, aunque aquí no se ven, ahora sí las vamos a ver en los mapas de símbolos. El viernes, con algunas precipitaciones, bueno, pues ahora lo que nos falta es el mapa, pero bueno, tenemos los símbolos. Mirad qué una chorrada. En el norte, con algunas precipitaciones. Imagínenselo. Echa la imaginación. ¡Ay, señor! El sábado, ahí seguimos, con la lluvia en el norte. Eso es campilla. Daniel, desde Puerto del Rosario, dice, estudiando Derecho Civil... bueno, a ver, es que si escriben mal, yo leo mal, pero ellos escriben mal. ¡Pau! Dice, estudiando Derecho Civil y voy por la tarde en la que se habla de cómo es... Tú estudias Derecho Civil, pero... Pero el lenguaje no lo estudiaste, ¿eh? ¡Rich! Y voy por la tarde en la que se habla... ¿Pero cómo voy por la tarde? Pues yo qué sé. ¿Es que estudia por las tardes solo? Por la parte. ¡Ah! Vale. ¿Qué he dicho tarde, yo? Sí. ¡Un bocamoll! Estava emocionat acomiadant el programa. Perdona, però no era emoció. I vosaltres em dieu que tinc un pollastre. I aquí fixeu-vos com l'abracen. És el que, quan ja afecta en un equip, es nota. No, la red, sí, però com podem abraçar una persona que porti una camisa com la que portes tu? Et recordo que és una empresa que patrocina el programa. Ah. Hola, sóc la Raquel Sans Duran i la televisió és història. Aquí ja ho hem... Pou! Ha matat el Paco! Parant!
televisió que ha fet història. Per què crec que he fet història? Home, ara recentment m'han posat una xifra que dius... Oh, va fer una mica d'història, això, no? Que és que he fet 5.000 telenotícies. És el Telenotícies número 5.000 que presenta la Raquel. És avui? Jo encara no m'ho crec, eh? Jo crec que s'han descomptat. Més o menys 20 anys explicant cada dia les notícies. Quan ho comptes ja surt, ja. Arrenquem aquí el primer cop d'ull del dia a l'actualitat. El Consell de Ministres ha donat llum verda. La lluita contra el frau ha tingut un impacte. El temporal de neu que ha afectat aquesta nit... Es veu que no només he fet 5.000 TNs, sinó que resulta que sóc la periodista que ha fet més telenotícies d'aquesta casa. No ho processo. Amb les parelles del TN he sigut promiscua. Jo estava allà i a mi me les anaven canviant. Jo no podia dir que no. Benvinguda, Raquel, bona tarda. Hola, bona tarda. Home, és el primer cop que vaig sortir en antena per aquesta casa, amb el grandíssim Bax, intentant aconseguir que el públic volgués fer preguntes, que no era una feina fàcil, eh? En un moment en què es parla tant de la clonació, aquest és la revista. Després sentirem Blues amb l'imparable B.B. King. A mi m'ha anat molt bé el fet de trucar tantes portes i jugar tants papers per anar encaminant-me, no? Feliç any 2008! Molt bon any a tothom! Estava amb una gastroenteritis de cavall. Estàs mig cau i et diuen, va, a rodar! I amb l'adrenalina del moment aconsegueixes dissimular-ho. Molt bona entrada d'any. Aquí serem, Carles. Xavi, no Carles. Jo, des de que sou molt joveneta, me'n volia anar als Estats Units a viure. Jo anava a trucar a la porta del director d'informatius, qui fos de torn, perquè anaven canviant. Hola, si creieu-ho bé que jo puc fer de corresponsal, que sapigueu que m'interessaria, eh? Només et diré que ho vaig demanar soltera i sense compromís, i m'ho van donar al cap de 15 anys, amb parella i dos fills. La gestió va ser una altra. No, jo no hagués tornat. Jo no hagués tornat. Total 2.000 professionals catalans desplaçats aquí a la Fira del Frankfurt. Fira del Frankfurt? Sí, home, ja has acabat i et diuen, has dit això? Dic, com? He dit això? Sort de la PM que ens ho recupereu tot i que demostra que som de carn i ossos. Amb els veïns Mossos, que els... Caram, a veure si ens en sortirem. Míriam Vila, molt bona nit, ara sí. Què els han dit els Mossos, els veïns? Aquesta no la recordava gens. Mossos, què han dit a la Míriam? És boníssima. Aquí el Senat es manté el calendari per convocar... Si estic parlant, estic parlant. Aquí a vegades passa, tu sents aquí parlant. Això potser estic... I potser t'ho han dit a tu per error i llavors... Que quan estàs davant d'una càmera i tens un micro posat, molta precaució. Caldrà veure al final com es compatibilit... Com es compatibilit... Vaja, no em sortirà. Compatibilitza. Oi, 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 és que és boníssim. És que he cantat moltes vegades, eh? És que és el que tinc més preparada, bàsicament. Quan ets jovenet i ets dona, vas amb peus de plom, et sents que sempre estàs aprenent, et sembla que la teva opinió no és ni vàlida, ni important, ni a tenir en compte, i et diuen de fer segons què, dius, a veure, atenció, perquè la meva credibilitat, la meva solvència, es posarà en dubte perquè jo ara em posi a cantar una cançó. Llavors, entre l'edat i els Estats Units, perquè els Estats Units tenen molt ben entès el concepte show, que no retira credibilitat a ningú, vaig arribar a la conclusió que qui ho vulgui barrejar no entén el concepte. La por ja no vindrà i així sabràs que viure és molt bonic. No me'n recordo de la lletra, però podem seguir cantant. Però i ara aquest cap del Disputs? És que és molt sempre la mateixa cançó, no? One of these days, Disputs are gonna walk all over you. Fins d'aquí a 5.000 tenes més. Si parlem de música, avui és el dia d'un llançament molt esperat. Oques Grasses treuen el seu sisè disc. Un disc experimental que presentaran el cap de setmana que ve al Cruïlla Terra Alta. I ara els parlarem de les trucades telefòniques invasives, no desitjades. Fa gairebé 10 mesos que va entrar en vigor la prohibició de fer aquestes trucades sense consentiment, però les continuem rebent. Hola. Hola. Buenas noches. ¿Saben ustedes qué es lo que quiero? ¿Usted se cree que estas son horas de llamar? Ahí va. Ay. I ja els hi dius que no vols rebre trucades i segueixen trucant. ¿Sabe usted qué es lo que quiero? No, pero seguro que molestar. Espera. Que comencen a dir-te, eres tal, i no s'interessaria, i jo no m'interessa, adiós. El programa El Hormiguero, de Antena 3. Y tenemos... Ah, vale. No lo veo nunca, ¿eh? No me gusta. Vaya noche, vamos.
Mentrestant, Dua Lipa actua aquest vespre al Palau Sant Jordi per tancar la convenció que McDonald's fa a Barcelona. Soy la sirenita de la línia, soy la sirenita del Calvario. La capital catalana, però, és, de fet, l'escenari de l'últim videoclip de la cantant que s'estrena aquesta mateixa nit. I de l'hermana de Coto Remolino. Avui som al Prat de Llobregat per conèixer la raça de pollastre Poto Blava. Única, inigualable, on falla! Montse, on som? A la granja Avícola Torres. Amb un pollastre especial. Un pollastre que és diferent, és una raça autòctona. El principal que veuràs, així a primera vista, és que tenen les potes de color blau. Quines condicions tenen aquests pollastres? Estan a l'aire lliure, estan fent exercici, tenen més temps de vida aquí. Montse, has de fer-me una confessió. Sí, que te la deu fer, sí. Que jo estic molt nerviosa perquè l'APM per mi és... El río, río una mierda. Quin caràcter tenen aquests pollastres de pota blava? Molt mala llet. Jo he arribat a ficar-me en un corral i he sortit de vegades escaldada. Jo el que no puc fer és ni anar-me cap endarrere ni posar-me d'esquena. Perquè si no et veu que eres dèbil. Ah, exacte. No, no, si ho agafa ràpid, eh? Home, però sí, no, de veritat. Té un pugilista, sóc... No. Jo sóc tu. I jo què he de fer? Ja està. Però tu per què te'n vas? Perquè tinc por. Hola, pota blava, com esteu? Hola! Arriba la PM! Hola, pota blava. Ai! Sí que corren, eh? Tenen les potes molt grans. Creus que m'estimen? No. Bueno. Vaig intentar acariciar-lo. Sí. Ai? Ai, mira, sí que se deixa. Sí. Aquestes són les mares. Ahir es posen els ous aquí. Cau aquí. I aquí tenim... Un ou. Aquest ou és un ou fèrtil. Vale. Aquí estan les femelles i els mascles. A l'altre cantó tenim les gallines, que només n'hi ha femelles, llavors aquestes no són ous fèrtils. Oh, quants galls es necessiten per a tantes gallines? Doncs aproximadament un gall cada 8-10 gallines. Montse, qui ha conegut els teus pollastres? No m'has preguntat ja, que me pasa en un ataque. Venga, ya fuera, ya. Vamos, fuera. ¡Largo! APM fan. Virgi, avui què cuinarem? Cuinarem un pota blava del Prat. Que bo, no? Boníssim. El primer que farem és marcar el pollastre fora. Fora, el pollastre. Però això no està fet, eh? No, això està marcat, ja, per començar a fer el sofrito. Vols que li tire jo a poner? Vinga. Jo sóc experta en sofregits. Ui, sí que controles, eh? Has vist? Sí, sí. Li posarem el vi ranci. Ah, bueno. Hosti. Ara, una miqueta de conyac i una miqueta del xerez. Però i això s'evapora, no? Sí, perquè si no agarres un pet en este pollastre, que flipes. Jo sé que tu has visitat València, vist que eres la ruta del bacallà. Ah, això. Per això li tires tant de brandi i tantes coses. Perquè pim, pim, pim. Posem el tomàquet. Vinga, tira-li. Què teniu la gent del Prat especial? Som molt autèntics com el pollastre. Sou pollastres, no? De veritat que és curiós. Sou un poc pollastres, no? Els del Prat. Pollito, pollito de... Pollito, pio, pio. Pollito i pollita. I com teniu la pota, vosaltres? Nosaltres la tenim blava. Sí, com los pitufos. Tu eres pitufo maquinero. Maquinón. I ara li posem... Aigua, que això... Deixem coure durant una hora i tres quarts. Una hora i tres quarts després. Vinga, una hora i tres quarts després. Dissimula, lleva això d'ahí. Lleva-lo d'ahí. Claro, és que si el tenim ahí, aparta-lo. Mira, avui sí. Mare meva, quina hora i tres quarts. Sembla que ha passat una estoneta sol. Mira-lo, que bo. Hola, la set eclosión. Vas estudiar a França? No. D'on l'has tret? D'aquí, del Prat. Què saps més en francès? Ratatouille. Podem tastar-lo? No. Molt bé. Voilà. C'est magnifique. Ei, que comencem els millors. En el número 3, fans de Chiquiliquatre, manifesteu-vos. Era un dels passos de ball que Rodolfo Chiquiliquatre ens convidava a fer a la seva cançó Baila Chiqui Chiqui. Temps, R2, Terminator o Robocop? Jo, si vols, te la canto. Sí! Perquè sóc eurofan de la mèdula, o sigui... Sí o no? És Robocop, òbviament. Ja tu sabes. Com és la cançó? A veure.
Atenció. Em seguiu o no? Oi, tant. Mira, Kira, va, no, home, clar. Va, és a dir, ara volem viure aquest moment ben fet. Com Déu mana. 3, 2, 1, i res, endavant. 1, el Vikingda. 2, el Cruzadito. Perrea, perrea. 3, el Maquillazo. 4, el Robocó. Perrea, perrea. Bravo! Bé, dic una cosa, serà un problema. Per què? Prepareu-vos. Què? No m'ho quedo dintre. Jo puc. Molt bé, si molt tinc bé. Ganes... I et surt sol, això? Al final, si tu ve de gust fer-ho, fes-ho. És que no en tinc gaires. Et toca a tu? Em costa molt. Dóna-m'ho ja. Hola. No està malament. Era duríssim, eh? Buah. Això és el que val. Fuà. Hi arriba un límit no. Per una qüestió física. Sí, sí. Senties que necessitaves treure coses que tenies dins? Sí. No t'ha mai avergonyit d'això? No. Totes aquestes coses de l'olor... Ja, ja. Era... Abans era olor. Desapareixerà ràpid. No es quedarà. Cada vegada estem més sonats. No, això per suposat. En el número 2, quan vas a un programa i t'equivoques de dia. Iba a rematar con que Ciro nos tendrá siempre a su lado, pero es mentira, no. Yo particularmente, yo estoy al lado, o sea... Yo creo que no. Hay un límite de veces que le claro. Podemos salvar de las tinieblas. ¿Eh? Ahí va. ¿Qué está pasando? Ahí va, ¿sabes? Se ha equivocado de 10. ¿Qué haces, tío? Que no te toca. Ay, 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 ay. Pero que no me lo puedo... Ahí va la hostia. Ahí va la... No me lo puedo creer. Sí, me ha extrañado que no te llamara Carolina y yo. Pero, tío, ¿verdad? ¿Y este tío quédate aquí? Un aplauso. Pero Ciro. Si no te tocaba... Y es que justo están hablando... Estábamos... No le veo muy estresado. No, 22 ya no. Pero ya sé que tiene la esta agitada. Ay, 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 ay. A ver, si ya me he metido. Espera, siéntate. Ya, por eso. Siéntate. Por eso. O sea, si ya una vez metidos en el pozo, ya más. Bueno, de entrada, primero que quede claro que esto no te lo vamos a pagar. No. Vale, no. La pela. Es que no hay más sitio. Es que tengo la cabeza... ¿Qué haces aquí? Desde la cena de Navidad no pasaba esto. No, pero... Tanta gente aquí. El pasado lunes yo vine. Sí. Ah, claro, vale. Entonces me toca lo otro. Sí, de género está bien últimamente. Bueno, no, estoy... Pero... Acuéstate y descanse. Mañana, cuando te levantes por la mañana, será un buen día para ti. El Xavi vam estar a casa. Tot remar a la mateixa direcció. Inversos, amb uns anys de sequera. Som una família dins de... Una casa en flames. Xavi, Deco, Echevarría, Massí. També. L'Enric també forma part de la família. Se va haver un follón que no sabe ni dónde s'ha metido. Doncs tanquem els ulls. Respirem. Imagineu-vos en un lloc on us agradaria estar, on ens hi sentim còmodes. Molt còmodes. Amb calma. Calma. On estigueu bé. Vam estar menjant allà uns petits sangus. I de sobte, un incendi. El Barça s'acomiada de Champions. Fora! Tancho Dembélé, vergonzoso! Fora! Aquesta decisió arbitral ens rebenta. Som una família dins. Una casa en flames. O família! O família! Tot el que us envolta... Tinc una mica cagat. Cuida! Ai! Comença a cremar. Ai, mare de Déu, mare de Déu! Avui no ha de morir ningú. Va ser un gol legal i demanarem la repetició del partit. Sí. Vinga, va! Calma. I no podeu sortir d'allà. Abril. Esteu atrapats. Ferran. És un moment per somiar. Ojalá que perdi el Madrid. Cuida! Estem en mans de Luis Enrique per evitar la quindècima. Hi haurà fumata blanca. I ser respirable. Tot crema. Volem mantenir aquesta flama. Xavi fa marxa enrere i serà l'entrenador del Barça la temporada que ve. L'afició m'anima. Xavi no pot fer el número que fa sempre de xutar la colchoneta. Esto es el problema. I llavors sentiu una veu que podeu reconèixer perfectament. Vinga el Barça i vinga Catalunya! I apareix la persona que estàveu esperant. Encara Messi, encara Messi. I aquesta encara persona Messi, encara Messi, us ajuda a sortir de les flames. Encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi! Casa en flames. Can Barça. En flames. Ja està. Ja podeu obrir els ulls. No em vaig ja. No em vull saber què rea. I arribem al número 1. El millor dels millors. Hi ha experiments amb paneroles una mica arriscats.
les paneroles que estàvem dient avui, que són insectes habituals a cuines i a banys i que estan generant moltíssima aversió. Són bestioles indestructibles o què passa? Doncs sí, pràcticament s'estan convertint en indestructibles. Hi ha un mite de que poden aguantar fins a explosions termonuclears. Això no és ben bé cert, eh? Ara, ja la tinc, ja la tinc, ja la tinc. Ara veureu, ara veureu. Les posaré dins d'un microones, d'acord? Engegaré el microones i veureu què passa després d'engegar-lo d'una estoneta. La deixo dintre, tanco i engego el microones. Què està passant ara? Doncs que aquests animals tenen unes antenes amb les que capten camps magnètics i camps elèctrics. El que està fent aquest animal ara és detectar en quines zones del microones s'acumulen les microones justament per escalfar, que són uns punts determinats, i ella les evita. Per tant, està esquivant aquestes zones, de manera que quan jo acabo d'escalfar-la, paro el microones, i si tot ha anat bé, el bitxo no hauria de sortir. Hauria de sortir, mireu, està tranquil·lament allà al fons, sense bellugar les antenes. Flipa! Per tant, són pràcticament indestructibles. M'estan dient que ho has provat, has provat aquest experiment al microones de la redacció, on ens escalfem la llet del cafè amb llet. Per favor, per favor. Confirmes aquesta informació? És certa, però ara no t'ho queda molt. Per tota la gent de la redacció, a la zona de Camerinos hi ha un altre microones. Deixeu d'anar al microones de la redacció, perquè és que jo... No em recupero d'aquest. No puc tornar a posar la llet i el cafè amb llet, no el puc tornar a posar allà dins. A veure, escolta, Pere, bueno, moltes gràcies, però estem tots rascant, horroritzats. Fa venir gana, aquesta hora. Pero ¿y esa emoción? ¡Ay, Rafa Nadal! Manuela, pero es usted es fan. ¡Ay, me encanta Rafa Nadal! ¡Míralo, míralo, míralo! ¡Hola! ¡Me ha mirado! ¡Ay, que le he tocado! Está concentrado, que está concentrado. Que está concentrado. Manuela, ¿cómo has visto a Rafa? ¡Ay, está muy bueno! Manda ahí a esa cámara, pero hazlo agresivo, hazlo agresivo. Espera, toma. Al final abre esto. Al final, ras, lo sacas y... Vale. ¡Andaban! Devolvednos la dama de Elche. ¡Cuidado! ¡Ah! ¡Ay, mar de Déu, mar de Déu! ¡Cuidado! ¡Ah! ¡Me he cortado! ¡No, no! Que me he cortado realmente muchísimo. Ah. ¡Muchísimo! Subid las médicas, por favor, ayudarla. Et faré una imitació, soc molt dolent, jo, imitant, i hauràs d'encertar qui és el protagonista. Sí. Bueno, a veure, si el Barça és un club molt difícil i molt complicat, eh? I corres de covards. Ara mateix? Carla Reixac. Uf. Val, ho he imitat com el cul. Sí, sí, sí. Bueno, no, no. Fantàstic, doncs. No, és que Charlie parla així una mica, sempre com cansat, eh? Ni te cap ni peus, vaja.